Hola, soc Pau i en el vídeo d'avui veureu com organitzo una sessió. Una cosa que vos tinc que dir i és que la presentació del vídeo me se'l va oblidar fer-la en el seu dia. Ja han passat uns dies i m'he xollat. Llavors, ara mateix me veu en un pèl que d'aquí 2 segons serà diferent, però bueno, és el que hi ha. I el dia d'avui estem una altra vegada, com podeu veure aquí detrás, a Barcelona. Ara mateix estic a un mirador amb el meu col·lega Zale. Saluda, Zale. Hello. Hello. I és que avui, el dia d'avui, volia continuar un poc amb això del vídeo-fotografia. Me va agradar molt tocar la fotografia a l'últim vídeo, i és que el dia d'avui vos porto la següent idea. I és que vos ensenyaré com faig una sessió fotogràfica, vos ensenyaré els meus passos, com m'organitzo, alguns trucs, alguns consells, però bueno, com ja podeu entendre, hi ha diferents sessions fotogràfiques, de diferents estils, les de comunió, les de boda. Jo me concentraré més a l'amateur, en plan, si estàs començant a fer fotografia o si fas fotografies en col·legues iguals que surti una bona sessió, doncs jo trobo que aquest vídeo serà el vídeo adequat per al que desitges. Per a pujar aquí dalt, a este mirador, hem estat uns 40 minuts en el cotxe, que hi havia un puto tràfic, que sí. Una locura. Una locura de tràfic, una puta locura, però bueno, una introducció de 2 minuts aquí dalt trobo que val la pena. Espero que us agradi el vídeo i disfruteu. Ok, i llavors, el primer de tot que tenim que saber és quin és el nostre objectiu en aquesta sessió, quin resultat volem aconseguir, quina sensació volem transmetre. Per exemple, jo el dia d'avui m'apeteix transmetre una foto més urban, en uns toques més foscos, uns colors més apagats. Llavors, una vegada sapiguéssim primer quin objectiu final volem arribar, que crec que és el més important, llavors allí després anirem als següents passos, que és el nostre model, la nostra ubicació, quins colors que tinguen, i també després pensar en la postproducció, quina edició utilitzaràs, quina edició creus que és la més adequada, i totes aquestes cosetes són molt importants per a elaborar el millor context possible per a la fotografia. Ok, un truco per a que tinguéssiu per a elegir la ubicació o model, jo el que feia servir molt és entrar en Instagram, al cercador, i allí ficar una ubicació, per exemple Tarragona, per exemple Barcelona, Reus. En el meu temps feia les sessions a Reus i el que ficava en la ciutat, i des d'allí a les fotos que més agradaven a la gent i tal, me sortien per allí els perfils i tal, i podia veure els diferents perfils de gent. Allí la veritat és que quan la meva època de sessions que feia, que vaig tindre un any on feia moltes sessions fotos juntes, allí la veritat és que vaig conèixer molta gent i vaig poder connectar amb bons talents de models, i me van quedar fotos tipus així. Llavors, què faig jo una vegada que elegeixo el model, que és la persona que m'agrada i tal? El primer que faig és escriure-li i li envio un missatge, com pot ser aquest, per exemple, o vosaltres ja pensareu quin és el millor per al vostre context. Ok, la ubicació és més de lo mismo. Jo el que feia era entrar, per exemple, dins de Reus, baixava cap a baix, i me trobava, per exemple, el barri Gaudí. Com veureu aquí, fotos del barri Gaudí. Me'l trobava per allí i dius, hòstia, doncs és un bon lloc per anar. Llavors, quedaves en el model i anaves. Doncs una vegada que ja tenim el model Thaler, que m'encaixava molt bé al que buscava, un estil urban, m'encaixa perfectament, llavors hem vingut a buscar aquí un lloc on més o menys també me podia enquadrar. Estem a un hotel que justament està a la selecció de Marroc a punt de sortir a l'autobús. Si mireu futbol, és l'equip de Hakimi. Llavors, una vegada que tenim aquestes dues coses, també se té que tindre en compte el temps que farà, perquè, per exemple, i a quina hora vas el dia, perquè depèn de quina hora del dia i fa sol, la llum és molt potent i potser ens surten unes fotos molt cremades. Llavors, el dia està perfecte per als colors que volem.
Ok, doncs una vegada que vaig a començar la sessió m'agrada molt fixar-me amb el que tenim de fons, amb el que podem jugar amb la foto. Per exemple, aquí tenim uns edificis bastant que podem treure algo de jugo. Així que comencem a fer unes quantes fotos ja. Estic buscant quan acaba cada bloc, a veure com queda. Vale, com aquí veieu, estic jugant també amb el fondo, amb el punt de fondo, crec que se deia, no me'n recordo, i que dona una bona... M'agrada molt esta pose, tio, un bon efecte d'imatge. Al final és un poc d'imaginació de lo que tens i lo que pots arribar a fer. Per sort me surt en naturalesa, l'únic que no sé si quedaran bé del tot, que ara potser no queden bé, saps? Però m'agrada molt l'efecte. Les fotos que estan quedant bé, me pareix. Sí? Bueno, a veure, veiem si podem fer alguna foto més per aquí. Mira, posa't aquí dalt, tio. La veritat és que jo tinc sort perquè el Thaler ja sap bastant posar i no li tinc que dir res. Però si esteu començant en la fotografia o bueno, da igual. És important que estudiéssiu unes quantes poses perquè la gent és molt vergonyosa i demana i ara com me poso, i ara com me poso. I teniu que estar preparats com a bons fotògrafos. Vale, espera't, continua amb la Maixa. També és molt important l'efecte modelo. Per exemple, el Thaler en les mateixes poses que està fent m'està donant diferents idees. O sigui, al final és un poc treball també de tots. Està molt guapa esta foto, Tito. Bueno, pues ja estem a l'últim pas que faig jo a una sessió fotogràfica i és la postproducció. Jo utilitzo el programa Lightroom 2020 pirata, o sigui, fa 2 anys que no l'actualitzo, sé que hi ha algunes actualitzacions interessants, però allí m'he quedat. La veritat és que jo no domino del tot Lightroom. Hi ha coses que encara no he arribat perquè no m'he volgut concentrar en l'edició de fotografia encara, però crec que me defenso. Així que ens fiquem a la feina, anem a editar un poquet, respectant el que hem dit al principi sobre els colors i les tonalitats que busquem i a veure quins resultats ens dona. Switch that V6 for the EV, ride around my city, you should come ride with me, yeah. Feel me if you hear me sip, water like a fish, sip box water to the gillies, yeah. This a new wave, this a takeover, do it for the future, time to get a world a makeover. Time never stops, no the timing is not, time to clean up the block. Streets been a mess, how can I breathe? Smoke in the air, pure gasoline. I see the news, see what you read. Change gotta come, put that on me and watch me educate. Yeah, we been could've started, but it's never late. Do it for my kids, yeah, let's set it straight. Do it for your kids, gotta set it straight. It's time to regulate, we need change now. We need solar, we need EV in the game now. Make it changes so the earth we know can stay around. Make it changes cause we had no time for playing around. Let's quit the playing around. First rule to me, let's keep it clean. Watch how we build, clean air we need. Start from the flow, sweep up the scene. We going green, work as a team. First rule. Girl too fine, oh she mine. She's so damn fine. I just wanna call on you. Money just fall on you. Not a thing I won't do. Ooh yeah, I just wanna call on you. Let me do it all.